Hola, som la Clàudia i la Núria, d'estudiants de Titulació d'Enginyer Industrial IADE, i aquest és el nostre projecte per de LabVIEW. El projecte consisteix en detectar les notes d'una gralla. Per tal de fer-ho, hem d'adquirir els sons i ho fem a partir d'aquest bloc que agafa les dades a través del micròfon. Posem aquest bloc que agafa les freqüències del so. Un cop tenim aquestes freqüències, hem de comparar-les amb les freqüències que corresponen a cada nota de la gralla. Per això hem utilitzat aquests blocs, els quals podem posar un rang de freqüències, perquè no posarem la freqüència justa, sinó farem una mica de marge, de més menys 5, de cada freqüència. Per exemple, aquest és el sol, la freqüència del sol serà 392, i fem un rang de més menys 5, i podem fer-ho amb aquest bloc. Llavors hi posem un LED per tal de que quan detecti aquest rang de freqüències s'encengui i puguem saber si estem fent aquesta nota o no, o quina altra estem fent. Per ampliar el programa hem posat dos indicadors, un de numèric i un més visual, que ens indica la freqüència exacta a la que està entrant. A més, hem posat el diagrama de Fourier. També, com sempre s'ha de posar en tot programa de LabVIEW, hem de posar un time delay que el podem configurar, podem dir quin és el nostre time delay, que consisteix en cada quan agafarà dades el nostre programa. I finalment un stop, perquè estem a dintre el while loop, i quan vulguem parar d'adquirir dades, posem l'stop i així el programa deixarà de funcionar. I no repetirà més, que és el que volem amb el while loop. Un cop acabem el diagrama de blocs, observem el nostre panell frontal, on tenim els LEDs de diferents colors, que aquests es poden canviar a través de la Tools Palette amb els pinzells. Tenim el diagrama de Fourier, els indicadors de les freqüències, tant el numèric com el visual, el time delay, com hem explicat abans, i el botó de stop. I ara només fa falta que provem el programa. Però com que la gralla sona molt i molt fort, com que està en un lloc tancat, no acaba d'adquirir-ho bé, fem servir una flauta dolça, la qual detecta, coincideix amb la gralla, amb el re, el mi, el fa i el sol. Posem el play. I parem el programa amb l'stop.